El Pere té 13 anys i és de Malgrat de Mar. Aquest Sant Jordi ha recorregut totes les parades dels partits polítics per poder xerrar una estona amb els seus líders. A més, ha aprofitat per donar-se a conèixer, perquè veu el seu futur vinculat a la política. El meu avi, besavi, va ser alcalde de Tordera durant 23 anys i és com que quan estic amb la política és com que estic amb el meu besavi. És un contacte que tinc amb ell i m'agrada molt la política i m'agrada parlar i la veritat és que m'agrada molt tot això i col·laborar, ajudar. Ella és Hanan Sonro. Ha volgut deixar per la seva intimitat el que ha parlat amb la vicepresidenta Joana Ortega i amb el conseller d'Agricultura Josep Maria Pelegrí. Però tot i que ella diu ser apolítica, avui se'ls ha apropat per expressar la seva queixa. He aprofitat la diada per estar a prop dels polítics, per compartir amb ells neguits, preocupacions pel futur i per contrastar si estan en sintonia amb nosaltres, ja que és una oportunitat que es dona poques vegades al tenir-los a prop i veure que també són tan humans com nosaltres. I no només els d'Unió, sinó els polítics en general, però evidentment, especialment els que estan dirigint-nos ara. Simplement passejava per aquí, he vist la vicepresidenta, l'he reconegut i li he preguntat per com estava aquest tema de la consulta i com acabaria tot i quines vies seguirien. M'ha contestat bastant bé, m'ha dit que de moment intentant apurar al màxim les vies de consulta, intentaran que el Parlament aprovi una llei de consultes al màxim ajustada a la Constitució perquè no la puguin tombar des de Madrid i a partir d'aquí ja veurem. A la paradeta d'Unió Democràtica de Catalunya avui no només s'han repartit roses i llibres, sinó que la gent que passejava pel carrer també ha tingut l'ocasió d'apropar-se als principals líders del partit, que avui han anat desfilant per aquí. I és que els polítics saben bé que la Diada de Sant Jordi també és una bona ocasió per apropar-se a la societat. Crec que és molt important un dia com aquest pels que som o fem política que la gent es pot apropar a nosaltres. De totes maneres, jo vull recordar que el Parlament de Catalunya vol obrir les portes, les està obrint i que tothom que vulgui pot venir a veure i a visitar el Parlament de Catalunya. A banda, durant la Diada de Sant Jordi, Unió ha tingut dos grans protagonistes, el llibre dels 80 anys dels joves d'Unió i el polític que va morir afusellat durant la Guerra Civil, Manuel Carrasco i Formiguera, el qual s'ha homenatjat amb una marató de la lectura del llibre Cartes des de la presó. Els valors fonamentals de Carrasco i Formiguera són Catalunya, l'estima pel seu país, catalanitat, la defensa d'allò que esteu, d'allò que hi ha part del món que pertanys, i que la llengua de cultura pròpia que avui l'expressem al carrer com és el dia